Avui es dia de Estia a la Taula, ens hem traslladat al Grau de Gandia, a un emblema, restaurant Marisqueria Lam. Dintre està el gerent Héctor, que ens va cuinar un marisc exquisit. Anem a descobrir la trajectòria d'este ja típic i clàssic restaurant ací al Marítim. Anem cap a dins. Take a minute of your time. You might just be surprised at where it gets you. All I know, I'm in it for the ride. But you don't care if you hurt me. Leave me all for fun. Not for once, I'm telling you. Don't keep this up. You lose some. Asseguts a esta taula dintre de restaurant Marisqueria Lam gràcies a este programa Destí a la Taula i per supost a l'associació d'hostelers de 7 restaurants de Destí Safor. No ho obliden, importantíssim, perquè és la marca, el segell d'aquest programa. Nosaltres anem a parlar ni més ni menys que amb Pedro i amb Héctor. Són els gerents i el cuiner, per supost, tota una d'este ja clàssic i típic restaurant que tenim ací al Grau de Gandia. Què seria el Grau sense l'Am i què seria l'Am sense el Grau, no? Bueno, podem dir-ho així, no? Barrejar-ho, no, Pedro? Sí. No, tota la vida m'he dedicat al... Mon pare era pescater, tota la vida he estat en el peix. I no és... lo de la marisqueria és complicat, perquè la gent encara ho entén. Hi ha coses que... tens que saber la gamba d'on és, damunt tens que saber a quina barca li tens que comprar, perquè hi ha barques que són molt, treballen molt mal. Entonces tens que saber, de tot el Mediterrani, quines barques són les que treballen bé i les que no treballen bé. A part de que sigui fresc del dia, perquè hi ha fresc del dia que no serveix, hi ha fresc del dia que sí. Imagina que això ho teniu controlat de fa molts anys, és a dir, sempre claro. Teniu ja un... Home, quan estem així en Dènia, que comprem així la gamma en Dènia, no hi ha problema. És quan te'n vas fora, que no, és així mal temps o el que sigui, tens que saber quines barques són les que treballen bé. És com totes les feines del món, però clar, això és més complicat d'ensenyar-se. Jo vos podré ensenyar com es bull el marisc, perquè es té fer així, d'aquesta manera, perquè estigui la textura millor, perquè siga, no estigui queda seca. Això és el que puc ensenyar-vos, però el de comprar és molt més complicat, perquè tota la vida he comprat les lanxes, tinc contactes en tots els puestos, i això pues, es fa en molts anys, 40 i pico d'anys. Per això es diferencia l'AM i per això té aquest renom, no només a la comarca de la Safor, sinó al reu de tot el país. És que la gent munta i no... I dic, no sé què, però si, a veure, si no sabeu diferenciar les coses, com aneu a fer-ho com toca? Entonces, ahí està el problema, que, clar, pots ensenyar una cosa, però altres coses és molts anys d'estar ahí. En primera línia, perquè ara som de marisqueries poquetes, però jo quan vaig començar érem posar gamba, les d'oro, saps? Érem moltes marisqueries. Tenies que seleccionar-ho perquè vingueren a ta casa. De fet, Héctor, jo, per exemple, que he estat molt per Madrid, coneixen tots el restaurant Lam, però no sols només per el marisc, sinó, ja et pregunta tu, sinó també per el maridatge, és a dir, els vins. Molt important. Sí, dius, sí. Restaurant Marisqueria Lam i tot el món focalitza el vi. Tenen el millor vi de la comarca. Què passa en esta bodega que teniu ahí amagadeta i a baix? Perquè té una repercussió increïble, no? Sí, nosaltres hem intentat sempre treballar en bons vins, no en vins de baixa qualitat, encara que siguin bons, però la gent sobretot vol vi de qualitat, per menjar el producte nostre que tenim, que és de qualitat. Pedro, a més ací ha vingut molta gent reconeguda. No cal que t'ho pregunte, però sí. T'ho vaig a fer. Ha vingut gent molt coneguda, especialment ací al Lam. No? Però para que jo no m'ha fet foto mai a ningú, perquè clar, jo soc, he sempre vingut un poquet tímid, ara som més descarat, però bueno, quan érem això era... I ha sempre vingut pues, de Calvo Sotelo, Adolfo Suárez, no sé... Esta era la de Santa Maria, toreros, actors... Futbolistes, n'hi ha hagut de tot. El pare que no m'ha fet mai fort. Quants anys porteu en actiu ací al Grau? Del 96 ací, i el 90 en la playa. Vam començar el 96. És a dir, que porteu tota una vida ja ací, qui no coneix, no? 35 anys, no? Sí, doncs no, 33, estem al 23, bueno, el 89, el deixem el 89, per fer el 90. Són 34.
contenta quan... I a més es pot fer qualsevol tipus de celebració. La gent ve des de comunions, des de... Sí, han de fer de tot. Sí. Ara, pues clar, la gent ja... Antes la comunió ho feien com si fos una boda. Disfrutava més el major que el xiquet. I ara la gent s'ha donat que la comunió és pas xiquet. Entonces, se agrada més portar un puesto que puguin jugar en el colchonet i tot, que el dinar. Entonces, que ha canviat tot l'hàbit. I en damunt que canvia l'hàbit, ha canviat també el pressupost. Que això és normal. Heu participat, he vist que també teniu estrelles Michelin, que heu estat ahí... Sí, però això jo mai m'enterar, perquè ells venen... Estrelles no recomanats. Recomanats, sí, recomanats, perquè ells venien a dinar i s'anaven i després donaven la placa de Michelin, però que això no ho sé, la gent és molt de Michelin, però que no és una cosa que ha vingut jo, no m'hi ha vingut un anglès, ha vingut l'estrella Michelin, però que no ha vingut per... Bon poqueta gent per el Michelin. Heu participat en algun tipus de concurs com Fideuà o algú? No, Fideuà no, però jo la Fideuà fa 35 anys m'ho va proposar fer la Fideuà en Madrid, i era la Pepa Frau, que estava d'alcaldessa, i va dir, què tens que pagar? Diu, no res, és el reconeixement del restaurant. I dic, pues no puc anar, la feina que tinc. I no sé qui va anar després, va ficar el Fideu que no tocava, però bueno, ells sí. Després li van proposar fer un concurs Premi Nacional i Internacional, perquè si jo compro que si tu vols la publicitat a Gandia i té que venir un anglès, un alemà, dona-li un premi de el que sigui perquè ho fiquin al restaurant, perquè dona a conèixer a Gandia. I fer dos premis, nacional i internacional. Si tu la saps fer, fideu, uau, millor o pitjor. Però quan ve uno de fora a concursar, n'hi ha que donar-li alguna cosa perquè ho fiqui, pues no. Com a elles polítics. Bueno, el que sí que podeu tindre clar ací en l'AM, que teniu una qualitat en el producte, no? Que és el marisc, que és el producte estrella, no? El buque insignia, és el que aposteu, no? El 100%, no? I és precisament el plat que avui ens aneu a cuinar, que en què ens aneu a sorprendre, Héctor? No, anem a seleccionar el marisc, a dir-los com hem de tractar-lo i coure-lo. Simplement això. Sí. No n'hi ha res. Crear un poquet les pautes per a saber coure i quin tipus de marisc, no? Es treballa i és el millor per a degustar i per a tindre aquests dinars, no? Claro, és que això... Jo porto tants anys que he inventat plats i he fet coses perquè venia un client que venia molt i entonces vaig a fer el que fos millor i al final la gent ho ha mirat i s'ha incorporat molts plats meus que ara s'han fet reconeguts. El que passa que, claro, no pots dir, això ho vaig fer jo la primera volta, perquè em diuen, això és un fantasma. Però, claro, jo no dic res, jo dic igual, perquè em diuen, la recepta jo la dono a tot el món. Quan diuen, la recepta és a Pedro, tal, sempre ho dono. I si diuen, m'amagues alguna cosa? Dic, no, però si fas tu una cosa i jo fa la mateixa, els dos, a tu dius diferent que a mi. Pues anem a descobrir ara mateix en la vostra cuina, si vos pareix. Pedro, tu que eres el cuiner, que estàs ací al capdavant del producte i que saps com cuinar. I, bueno, si el pareix, entrem a la cuina i ens expliques un poquet el marisc que utilitzeu i què tipus, com el cuineu, vale? Vos pareix. Pues anem a la cuina, ja, ací a destil·lat-ho. Ja estem ací a la cuina, dintre del restaurant Marisqueria Lam, i precisament ha sigut entrar a la cuina i pam! Ja ho tenies tot enllestit, tot preparat i fresc. Bueno, aquí és com ve de la lonxa. Bueno, venen caixes i jo poso nou i en xel i llima, que la lleva antes, perquè no es faig a estar antioxidant la llima, perquè ho veguereu. Perquè només he entrat, Pedro, ja m'has explicat fora de càmera, ara vull que ho expliques en càmera, la diferència, perquè està les femelles i els mascles. Sí, així, mira, ahí hi ha una diferència important, sí, no? Això que vull que vegi a la càmera, veus? Així darrere, les patetes d'ací, sí, que són més ampletes i així més estretetes, sí, és femella, i això és mascle. I la diferència en el sabor es nota, home, prou, home, no? Home, ara, vaig dir, no veus que està amb la veta ahí? Sí. Això es fa roixet, quan es bull, que són les hueves. Ah, val. Per això és el millor, saps? Clar, això és la femella. Claro. I després això és la gamba. La gamba. Esta gamba està portada des d'avui mateix, sí, fresca de la llotja, no? Sí, el que no pots bullir és
Una gamba que porta més de 24 hores pesca. Perquè ja ha perdut la textura, ha perdut la finor i tot. Después, a més, veiem com està brillant, no? Perquè està... Sí. Claro, i després quan ho traus de bullit és que està de Xina, saps? No pot estar blanquinosa, perquè claro. No és que la passa massa i es queda seca. Del punt. I, claro, sí. I després d'això, pues tens que mirar este tele, veus? Este que vegui, perquè vegui a la càmera. Sí. Ese, veus que el tele que s'ha trencat? Sí. N'hi ha que s'ha trencat menys, però ja entra l'aigua. Si entra l'aigua... Es queda salada. Es queda salada, clar. Perquè vosaltres ho bolliu en aigua salada, clar. Sí, claro. Nosaltres antes agarràvem de la mar, però com l'aigua de la mar com el forma està, pues la fiquem... Millor sal. Aigua en sal, més o menys equilibrar a lo que és l'aigua de la mar. Molt bé. Bueno, i això, pues veus, este té el telet bé, i tot això serveix per bollir. El problema és que el bollir, claro, el transport, les barques, el comprador, hasta que t'arriba tu, pues lo millor es trenca un 50%. I lo bo seria traure pues, un 80 o 90% per bullir. Per això, vosaltres quan aneu a la subhasta, sí. Això més o menys ho teniu controlat? Claro, ja saben quina barca la que tens que comprar i la que no. Hi ha barques que fan una bogua, dius, això no ho compro jo el peix que està fet pols. El que fan dos boguaes, pues, entonces val la pena comprar el peix. Perfecte. Això també tens que saber-ho, però clar, això són molts anys de... Veus? Experiència i tots els dies... Clar, veus, així ja veus que està ahí trencat el tele, doncs això no. Tens que anar triant una a una, veus si és el té, este també el té, doncs això m'ho vull dir. I una altres, pregunta, si Pedro... canvies, i així també, si, bé, va al 50%. Vale. Una pregunta molt important. El quilo de gamba, a quin preu està ara mateix en el mercat? Pues és que la gent, això ara està barat perquè no hi ha molta faena, saps? La gent es nota enseguida quan hi ha poca faena. Però la gamba sobre estar de primera sobre 120, més o menys, saps? I la de segon sobre 90, després la tercera sobre 70, 75... Però això vol dir que avui compres a 70, demà vas a la lanxa i saca la mateixa gamba. Si tu has comprat a 78, demà ja va a 110. I dius, ostres, per què? Pues depèn de la demanda, perquè la gent demana, pues el dijous ho demanem, i el dimecres no demana quasi ningú. Entonces, per què t'espera comprar un bon preu. Però quan té una demanda de demanar, pues té que comprar gamba perquè li han demanat. Llavors això puja. El marisc sempre és una cosa que la gent no ho entén, jo dic, és que avui m'ha costat a 100 i demà m'ha costat a 180. No compte, perquè la gent vega, després has de saber que ve mal temps, si ve temporal, si ve temporal tens que comprar més quilos per aguantar dos dies, perquè hi haurà temporal. I per què en Nadal és més car? És més car el marisc, no? Per Nadal el que s'ha explicat és que la gent està comprant marisc des del 1 de desembre. Hasta finals està la gent comprant per guardar-se per Nadal, per menjar en casa. Que després ho congelen, que jo dic, per què poden comprar el fresc? Clar, perquè després es congela, el que és igual, jo, no? Jo, mira, però tu eres anti-congelar. Sí, la gent congela no sé per què, però... És que menjar, si és fresc, és fresc, i t'has donat un poc fresc. No, congelat i fresc... No, ja no pot ser. Doncs no. Pues jo Nadal, per exemple, m'esperava el dia 24 a comprar, i m'eixia la meitat de preu que tots. Perquè m'esperava l'últim dia, era un perill, perquè dius, pues ja mal temps, sí, claro. Entonces vull dir-te que és complicat això. Però clar, el marisc puja perquè, claro, un pescater que no compra mai gamba, la dona li diu, porta'm gamba, l'altre, no sé què, i preus... Comença el dia 1 de desembre i el 15 o això, van a 200 o 300 euros el quilo de gamba. Bé, el que anem a fer era, és ara bullir este marisc, que ja tens preparat allí el foguer de l'àvia bullint, i ara passarem a seleccionar primer les gambes, no? Sí, primer les gambes. El cigal l'he de comprar este ja, que és recibrau, però ja... Ah, sí? Ahí sí que ja no n'hi ha que diferència entre mascle i femella, és a dir, ho bullissis tota la vegada, no? Ja bullis el tamany. El tamany és el mitjanet per bullir, i el més gordo per la planxa. És que perquè això... Té el mateix amb la gran que la grossa, igual com és, no? Pedro, i una pregunta també que te faig, perquè jo imagino que des de l'experiència teua ho fas, però a l'hora de comprar aquest tipus de marisc, per a consumir, tu calcules quanta gent pot vindre al restaurant per dia? És a dir, és cap de setmana, imagina que tindràs més afluència, tindràs clar, que... Això és un altre problema, perquè antes jo treballava en reserves, potser tenies 15 dies ja reservat, i ja sabies el marisc que anaves a comprar. Clar. Entonces, què passa? Que ara potser dius, o sigui, no, per fi de setmana hi ha poques taules. Si tu vas a comprar un poquet
Plega el diumenge la taula i diu, vull canvi, i diu, pues no queden. Com que no queden? Dic, pues ara que va. Perquè no comen les taules, després venen i no hi ha marit. Mm. I damunt s'enfaden, dic, escolta, si ho donen a gambe no serien fresques. M'entens? Preferiu, preferiu tindre-ho fresc, i encara que sigui llimitat, però tindre-ho fresc, que no congelar i clar, donar el servici al client que no toca, no? Claro, el que ve així té que saber el que menja. Jo sempre dic que el que no sap el que menja de qualitat, pues, pon altre puesto més barat i no passa res. Jo a tots respecte, em van tocar taula i mira, volen que està més dret, i diria, pues se'n va a un altre puesto, quedarà molt bé, com el paladar no té tan fi i no sap el que distinguir, pues, para no distinguir-ho, pues, vas a un puesto més barat. Molt bé. Pedro, pues anem a bullir el marisc i el pareix. Sí, vaig a bullir la gamba sí. Un poquet, sol és pa que ho pegueu, vale? Bueno, mira, això avui en sal, això més o menys és 6 litres per un quilo de sal. 6 litres per un quilo de sal? Sí. Però no passa res, no? Sí, i després, com no sal a la gamba, perquè el que t'he dit jo, si t'hagués de trencar així. Si me repassa alguna, després no la puc posar. Així també tinc gel, i avui també un poc de sal, perquè no es quede soso després quan es gela, perquè l'important és d'ací passar-ho a gelat, perquè ell tanque, se quede tiesa i no la faig més, perquè es quede dura. Si no, es quedaria blaneta i blanqueta. Ostres! Si tu buix i no ho fiques en el gel, després es quedaria blanca, sípida, saps? Sí, o sea, primer bullir i quant de temps més o menys de bueno, mira, pues, cocció? És que depèn. Ara el tamany de la gamba te ho diu. Ah, molt bé. Vale? Ja tens controlada la mesura, no? Sí, tot. Ho fiquem així, claro, quan té sal està ensolat, tens que anar així de marxar-les per baix i el complicat és veure quan més o menys està bullint, saps? I never thought I could settle down, but that has changed now, that has changed. I es comença a bullir per així costat, no veus? Sí. I ara ja, veus? Que poquet, eh? Encara no ha bullit la gamba, doncs ja està. Ja està. Ara, quan es xale... I hi ha el contrast de... Claro, estar de l'aigua... No, així no bullit l'aigua, ja estan bullides. No. I la gent, doncs, clar, dirà, això... Que... No, Pedro, ve més gent de fora ara mateix, no? Al restaurant, més gent inclús de Madrid, sí, i turistes, que gent d'autòctona. De Madrid poca gent ha tingut, sempre, clar, ara sí, ara ja, però sempre m'ho dedica més a la gent d'ací. A la gent d'ací. D'ací, no? Sempre. Ahir té que estar anant a viatjar un ratet perquè es quede dura. Quan acaba d'estar en la via gelada, les gambes, on es passem? Ja es poden ja servir? Ja es poden menjar, es poden menjar. Claro, claro. I've been down, I've been everywhere, but I'm alright now, I'm alright. I nearly drowned in my own despair, but I'm alright now, yeah. Baby, you can turn the rain. Thank you.
was messing around, but that has changed now. That has changed. I never thought I could settle down, but that has changed now. Bueno, ya están bollides, cigales. Ya, y los gambes. I va, a veure, haurem una femella, un mascle, perquè pigueu el dins, mira. Bueno, esta no està prenya, veus? Sí. Vull veure si hi ha alguna prenyaeta. Antes les veia, ja no les veig. Sí, abans de fet les hem vistes. Sí, sí, no, però... Abans de bullir-les. Tenen que estar per allà amagades. Que igual està guà, entonces per això ho dic jo, veus? Mira. Sí, està sí. Mira, com està guaita i dins. Sí. Veus això, això, Roger? Sí. Això són les hueves. Les hueves. Claro. Ah. D'ahí després passen a les patetes. Ai, i d'ahí ja ho assalten després a la mà. O sea, això és quan està millor la cigala, quan està guà dins. Uh-huh. I després la gamba, que ja té que ser una fruita, veus? La textura de la gamba, mira, que blanqueta està, mira per dins. Perfecte, eh? Mira per dins, perquè... Anem a trencar-la perquè, bueno... Mira que cosa és ahí. Mira, això és... Bueno, increïble. Això és el caldet i ser bo. I sé que el pica la gola, no? Que quan xuples el cap... El cap, però no que és blanquet. Sí. Quan és negre, negre, és d'un altre lloc, no és d'ací. Ah, doncs moltes això, vegades, clar, és negre, negre, negre el caldet. Això no és d'ací. Per això la gamma d'ací és la millor que hi ha al Mediterrani. Per això, paguem el preu per això, no per això, mm-hmm. Per això. Saps? Esa és la diferència, que això és... I després de la menja anem aquesta jugoseta. Sí. Mira, no veus que està sí, la jugoseta? Sí, sí, sí. No para seca. Si para seca és que l'ha fet massa. Sí. Això es quedaria blanquinós, saps? Mm-hmm. Per fer la massa. Això és el que passa, que això ja que està... Bueno, bé. Estem descobrint així... Pues coses que ho deixen dir perquè la gent ho sàpiga. Exacte, perquè la gent no desconeix esto... Aquestes coses que diuen, tan fàcil que és, pues no, és més complicat de lo que pareix. Bueno, i així tenim, Pedro, pues un espai, no?, que sí, hem portat des de la llotja, no? Sí, Ostres, que ja t'ha preguntat jo abans, que és estrany, sí. No tindré ostres així... Som de parenxanes, este home, bueno, ara ho porto el fill, ells sí, teïnes són de Tarragona, perquè així, bueno, no ho conté perquè no era vergonya, les teïnes de Gandia. Bueno. I este aconseguia bones ostres, quan sí. Vas començar no, tenia un color molt del pitoplato, això que minxava, no sé què, mm-hmm. Però ara ja estan molt bones. I jo fiqué d'eixes, i la Girardau, que és molt reconeguda, mm-hmm. I després la gent diu, ai, estan millor aquestes. Tenen car. I això és el que tu normalment compres per a... Sí, a l'onxa, doncs les guados. Això no, això ve de Mercabalència, l'atur, i ja menys del nord, saps? Perquè així menys que no hi ha, no són llusos. Doncs menys sí, menys d'ací. O d'ací, o de Cullera, o de Dénia. Sí, però per la zona, no? Exacte. Pues ahí tenim ja més o menys el que podem portar a la taula, els comensals, preparar i demanar així al restaurant a Marisqueria Lam. Així el que més fem són arrossos i fideuàs. Mm-hmm. Bueno, combinar el marisc un poc... Bé, sí, venem prou, però el que més venem és arrossos i... Pues Pedro, si et pareix, jo me'n vaig al saló i així em prepares ahí un sortidet. D'acord. I dinem. Molt bé. Vinga, vas per allà. Ara tu. Bueno, Pedro, ja estem així a la taula, a este restaurant de l'AM. Ja mos has fet tota l'explicació, tots els passos. I mira, ja està Héctor així portant-nos el resultat final del que hem vist a la cuina i maridant-nos este marisc amb un vi, Héctor, que té una pinta increïble, valencià, no?, de la terreta. La veia que tira per la terra. Un vi blanc per a maridar este marisc. El 80% del vi que venem així és blanc, perquè és el que combina en el... La combinació perfecta claro. Amb el marisc. Quin vinet m'estàs preparant? És un pau de Tarsis, vendiva nocturna, ecològic... Vale, ¿de qué no tiene? Además ya, bueno, Pedro, el resultado tiene una pinta increíble, sabrá muy mejor, seguro, pero recomanemos a la gente que venga, que esteu así de dilluns a diumenge o descanseu algún día. No, de dimarts a diumenge, porque el dilluns les barques si se n'han a les 5 de matí tornen a les 5 de l'esprà, entonces yo el día que marís d'hora, que no puc donar res, per això tanquem els dilluns. Si algun dilluns hem obert, perquè ha sigut festes, i de part que no sé si serà de maig, llavors el fort serà tenir un dia més el marisc, que no està conforme es fa.
perquè tu compres divendres, dissabte i diumenge. Ja t'he dit que dos dies el bullit encara aguanta, tres ja molt mal. Pot servir ja, Héctor, pot servir, que estic desitjant. Molt bé. Aleshores, ho teniu més o menys calculat per a que el marisc estiga en el seu punt, sense que se passe, sense congelar. Sempre, sempre. Que important és això i vos caracteritza així a Restaurant Lam, que hem vingut i ens heu tractat de meravella, de luxe, i per acabar en este platet i en este vi, millor impossible. Això és el que té destí a la taula este programa, que per supost conforma els 10 restaurants dintre de Destí Safor. Recordem que Destí Safor engloba tots els restaurants de la comarca i nosaltres anem a degustar en l'AM. Anem a fer un brindis, no? Vinga, vale. Per la bona cuina de la comarca, no? Molt bé. Gràcies per convidar-nos i vosaltres per vindre. Este plat exquisit d'aquestes gambes i cigales bollides que heu fet minuciosament així a l'AM. Gràcies, Héctor, gràcies, Pedro. Ens vegem una altra ocasió segur que vindrem així. Quan vulgueu, esteu en casa. Gràcies. Fins a una altra. Així, en Destí a la taula. I like it. To think another wasted night, but not anymore.